Bé, bona nit a totes i a tots. Donem inici a la sessió ordinària del mes de juliol amb el següent ordre del dia. Sí, aprovació de l'acte anterior, la del 30 de juny de 2015. Si algun portaveu o algun membre del consistori vol comentar alguna esmena al respecte de l'acte. Sí. Senyor Cerver. Sí, una qüestió simplement de redacció. Ah, sí. En el punt 5è, proposta de periodicitat de les sessions de l'Ajuntament, a l'inici de la meva intervenció es diu feia que es fera molt llarg i si s'havia de canviar d'hora i hauria de dir i si s'havia canviat ante final d'hora. I si s'havia canviat? Sí, canviat d'hora. L'hora. Alguna esmena més? Sí, bona nit. Simplement, en el punt 7 de l'acte, en el nomenament de representant de la corporació en òrgans col·legiats, en el tercer pàrraf, indica, bueno, en el pàrraf anterior, en el segon, diu que en aquest punt hem rebut dos propostes de suggeriments de dos grups del consistori. Una era la que feia referència al Consell Escolar i l'altra era la que fa referència a l'escola infantil. Bueno, però el pàrraf següent diu, pel que fa a la fundació de l'escola infantil, el suggeriment també de la CUP, no sé si també de la CUP vol dir que els dos suggeriments eren de la CUP o que sols era el suggeriment de la CUP el de l'escola infantil. Això es havia d'aclarir perquè en la redacció que està fet s'entén que les dues propostes venien a instància de la CUP. I la primera proposta és del PP. Exactament. Doncs seria el millor llevar-ho també. Exactament. Alguna pena més? Doncs passem a votació de l'aprovació de l'acte anterior del 30 de juny de 2015. Vots a favor d'aprovar l'acte? Per tant, queda aprovada. El següent punt de l'ordre del dia és donar compte de la renúncia de la regidora Maria Isabel Martínez Carrió. Doncs queda assabentada la corporació. El tercer punt de l'ordre del dia és donar compte de les resolucions d'alcaldia, de la número 74 a la 94. També queda assabentada la corporació de les resolucions que s'han repartit. El següent punt és la proposta de creació de comissió per l'estudi de viabilitat de la municipalització dels serveis. Va ser dictaminada favorablement per unanimitat de la Comissió de Serveis Municipals de 23 de juliol. Si la regidora de Serveis Municipals vol exposar el punt. Bueno, com ja ho vam parlar a les comissions informatives, ja sabeu més o menys de què és estudiar la viabilitat de la municipalització de certs serveis. Ja mos heu dit vosaltres, les persones que voleu que formen part, proposem que el president siga Sergi Ferrús, un altre component de compromís seria Victòria Simó, un altre Blai Cerver, del PP ens heu proposat Andrés Ferrer i Juan José Puigcerver, del PSOE Guillermo Salvador i de la CUP David. Algun grup vol la paraula? Si algun portaveu vol... Doncs passem a votació directament. Vots a favor d'aquesta proposta de creació de comissió? Per tant, queda aprovada per unanimitat la proposta d'aquesta creació de comissió. El punt número 5... És el nomenament de representant en el Consell Escolar Municipal. Va ser sotmet a consulta de la Comissió de Cultura del 23 de juliol. Si el regidor d'Educació vol dir alguna cosa. Bé, en la Comissió de Cultura que s'ha dit, es va quedar que com que el Partit Popular havia sigut el que havia fet l'apreciació de si es podia realitzar aquest canvi, que en principi, si la resta de grups estaven d'acord,
de que el representant fora per al Partit Popular. La resta de grups no s'han manifestat en contra i per tant la proposta és que es manté igual, que la representant siga del Partit Popular i que siga concretament Yolanda Miralles. Si algun representant, algun portaveu dels grups polítics vol dir alguna cosa, David? Vale, bona nit. Bàsicament, bueno, que en primer lloc hem trobat a faltar una proposta formal sobre el que tindríem que votar en aquest punt en concret, és a dir, quin partit és el que passaria a tenir representació i qui seria la persona que passaria a ser en concret la que estaria allí. I en segon lloc, tot i que ens agradaria una major pluralitat al màxim de comissions, no podem votar a favor de la presència en vot del PP a òrgans sobre educació, per poc significatiu que siga, tenint en compte la política educativa que ha portat el PP a totes les institucions. Per tant, doncs estem en contra. Moltes gràcies. Per al PSPB, Guillermo. Andrés. Sí. Sí, agrair al govern i al regidor que vagin atès la petició del Partit Popular en quant a que efectivament enteníem que dos representants del mateix grup no era el més representatiu d'aquest Ajuntament i que efectivament el repartiment de càrrecs i representants de tots els partits en òrgans col·legiats seria fet de manera proporcional a la representació que tenim en aquest Ajuntament. I tot això en independència de la ideologia que tingui cada un dels partits. Per tant, entenem que agrade o no agrade a alguns membres d'aquesta taula la política que hagi fet un partit concret al respecte d'aquesta matèria, sí que hem de reconèixer que en la representació que tenim en aquesta taula haguem d'estar representats en òrgans col·legiats. Altra cosa seria limitar i prohibir el que representants públics poguessin participar en òrgans col·legiats. Per tant, agraïm la proposta i, com no, la recolzarem. Moltes gràcies. Senyor Cervé. Sí, bueno. Sí, com a portaveu del grup. Bé, simplement comentar que sí que es va fer una proposta formal en el marc de la Comissió de Cultura i que, per tant, no entenem que es diga que no s'ha rebut una proposta formal. Sí que és cert que no es va dir el nom concret de la persona, però sí que es va dir que aniria per al Partit Popular. La segona volta d'intervencions, el senyor Prats. Sí, bàsicament que es va parlar, però parla de proposta formal, o sigui, a banda d'haver-ho comentat en la comissió, haver enviat la proposta, diguem, formal de lo que estàvem votant. Això em referia. PSPB? Pepe? Si vol tancar el debat per compromís. Bé, no, simplement que en el moment de la comissió es va dir que es quedava que els grups contestarien i es va rebre l'assentiment dels grups. Si es volia una resposta formal era el moment de dir-ho, una demanda formal era el moment de dir-ho, però de tota manera ho tindrem en compte per a pròximes ocasions i enviarem per escrit. Moltes gràcies. Si els sembla, passem a votació. Vots a favor del nomenament de representant del Consell Escolar Municipal. Vots en contra. Abstencions. Queda aprovat. Per tant, el següent punt de l'ordre del dia. Sí, és la proposta de modificació dels estatuts de la Fundació Escola Infantil. Per unanimitat, la Comissió de Cultura, 23 de juliol, acorda dictaminar favorablement la modificació proposada. Recordar que és necessari la majoria absoluta. En el regidor d'Educació. Sí. Bé, gràcies. La proposta de modificació que es fa perquè a proposta de la CUP, perquè com en el seu moment hi havia menys partits que n'hi ha ara, aleshores entenem que és lògic que tots els partits puguin estar representats i per tant no n'hi ha problema en ampliar, en canviar els estatuts per ampliar la representació. En aquest cas, com els grups han rebut, el canvi és el següent. I passi a llegir la proposta de modificació. Modificar el paràgraf tercer de l'article 6è dels Estatuts de l'Escola Infantil La Glorieta, suprimint el text tres regidors designats pel ple de l'Ajuntament entre els seus membres i afegir un regidor designat per cada grup municipal. I després exposar la dita modificació al públic mitjançant anunci al tauler d'edictes i al BOP per termini de 30 dies,
advertint que en el cas de no produir-se reclamacions o suggerències, la dita modificació es considerarà aprovada definitivament. I ja està. Algun portaveu vol comentar? Passem a votació, doncs. Vots a favor d'aquesta proposta de modificació dels estatuts de la Fundació Escola Infantil? Per tant, queda aprovat per unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia és el recurs de reposició d'informe. Està dictaminat favorablement per la Comissió de Contractació de 23 de juliol amb el vot favorable del grup Compromís i l'abstenció de la resta de grups. Si la regidora d'Obres Públiques de Serveis Municipals vol comentar. Contractació. Ja els vaig informar a les comissions informatives, però els explico una miqueta. Una de les empreses que licitava per al pavelló, Staffing Infraestructures Important Building, presenta un recurs de reposició en la qual diu que 5 de les empreses ofertants no aporten còpia en suport informàtic. I concretament una d'aquestes empreses és la que finalment s'ha quedat l'obra. Entonces, s'ha fet un informe i l'informe diu que efectivament van haver 5 grups que no van presentar el suport informàtic, però en el que és el plec de condicions no posava en cap moment que no posava en cap lloc que la no aportació del suport informàtic fos motiu d'exclusió. Entonces, l'informe el que proposa és que es desestimi el recurs de reposició presentat per l'Estat. Si algun portaveu vol comentar alguna cosa per la CUP, per el PSPB? Sí, donat que en les comissions informatives i en la comissió corresponent no es disposava de l'informe signat pel tècnic i a suggerència nostra van entendre que per a prendre una decisió al respecte en el calat que podia tindre desestimar este recurs en via administrativa entenien que necessitava la signatura o l'informe firmat. Donat que està l'informe firmat pel secretari en el qual entén, vista l'expedient, que procedís la desestimació del recurs formulat per l'empresa esta, doncs entenem que es dona per complementar el tràmit i en aquest sentit nosaltres recolzarem aquesta desestimació, això sí, deixant clar que efectivament l'informe que l'avala està signat pel secretari, el qual coneix el contingut de l'expedient. Moltes gràcies, senyor Servet. Doncs si la ponent vol comentar alguna cosa, passem a votació directament. Doncs passem a votació. Vots a favor del recurs de reposició, de desestimar el recurs de reposició d'informant. Vots en contra? Abstencions? Per tant, queda aprovat el punt número 7. El següent punt de l'ordre del dia. Són les festes locals 2016. És el 3 de febrer i bueno, es proposa el 3 de febrer i 15 de juliol. Va ser dictaminat probablement per unanimitat de la Comissió de Cultura del 23 de juliol. Bé, en aquest cas, poc que exposar, si algun portaveu dels grups municipals vol fer alguna intervenció. Passem a votació, doncs. Vots a favor de que les festes locals de l'any que ve siguin 3 de febrer i 15 de juliol. Queda aprovat el punt per unanimitat, per tant. I el punt número 9? Són les festes escolars. Va ser dictaminat per la Comissió de Cultura de 23 de juliol, els dies 2 de novembre, 26 de febrer i 29 d'abril. Senyor regidor d'Educació. Sí, en aquest cas, com es va comentar en la comissió, la proposta realitzada pel Consell Escolar Municipal era dels dies 2 de novembre, 26 de febrer i 2 de maig, però després, a proposta d'un mateix dels centres educatius i havent consensuat primer la qüestió en els mateixos centres, es va proposar de passar el dia 2 de maig, dilluns, a el divendres immediatament anterior, que és el 29 d'abril. Perquè com que el 1 de maig cau en diumenge, és probable que el dia 2 de maig siga donat festa i, per tant, es passa el 29 d'abril per a no perdre una festa. I simplement. Algun portaveu vol dir alguna cosa? Doncs passem a votació. Vots a favor de la proposta de festes escolars per al curs 2015-2016?
Per tant, queda aprovada per unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia és la sol·licitud de subvenció d'obres a l'acondicionament del barranc de la Parra. La Comissió d'Hisenda i Urbanisme del 23 de juliol va, per unanimitat, acordar dictaminar favorablement la sol·licitud de subvenció. Bé, este, la sol·licitud de la subvenció, com es va comentar en les comissions informatives, es proposa al ple l'adopció dels següents acords, que és sol·licitar la inclusió de l'obra d'acondicionament camí del barranc de la Parra de Pedreguer dins de la subvenció per a obres, reparacions i equipaments de competència municipal, per un pressupost que ascendeix a 119.999,98 cèntims, sol·licitar la concessió d'una subvenció de 95.999,98, que seria el 80% del cost de l'obra, i comprometre's a l'aportació municipal de 24.000 euros, que és el 20% del seu cost, i facultar a l'alcalde per a realitzar les gestions necessàries per a la bona finalitat de la sol·licitud. És un tràmit que per llei s'ha de passar per plenari i és el que portem a ple. Si algun portaveu vol comentar alguna cosa. Sí. Simplement una qüestió, bueno, merament formal. Es sol·licita aquesta subvenció, entenc que n'hi haurà algun programa de subvencions específiques en una data específica per a demanar la subvenció. Suposo que trobo que posava en Diputació. I per altra, es sol·licita la subvenció i tots els permisos per poder fer aquesta obra estan ja concedits, perquè clar, són obres de condicionament d'un camí que travessa un barranc. Entenc que la Confederació Hidrogràfica pues, té que donar el seu vistiplau. Ho comento simplement perquè no sol·licitem una subvenció o que no, una cosa no frene l'altra. Simplement és comentar-ho si aquesta gestió ja s'ha fet o és una gestió que es fa posterior a demanar la subvenció. Algun altre portaveu vol intervenir abans? Si és el projecte, els projectes quan se demanen subvencions a la Diputació o a altra entitat supramunicipal, el que es fa, se fa el projecte des de l'Ajuntament i s'intenten tindre en regla tots els permisos que fan falta per a portar-lo endavant. Alguna intervenció més? Passem a votació. Vots a favor per a sol·licitar la subvenció per a obres d'acondicionament del barranc de la Parra? Molt bé. El següent punt de l'ordre del dia és la proposta del grup socialista sobre participació en actes de culte. Està dictaminat favorablement per la Comissió d'Interior de 23 de juliol amb el vot favorable dels grups PSPB i CUP i l'abstenció de Compromís i Partit Popular. Bé, si el portaveu del grup socialista vol dir alguna cosa. Sí, bueno, el grup socialista el dimecres passat, després de festes de Pedreguer, vam presentar una moció seguint la tendència que està donant-se en molts municipis de la comarca, com puga ser Dénia, Ondara i Gata, on governen PSPB i Compromís, on pues volen posar de manifest allò que diu la Constitució i altres lleis a nivell estatal, on es vol pues, separar el que és el poder públic amb l'Església. Concretament, si heu llegit la nostra moció, pues, es basem en l'article 16 de la Constitució, en el que diu que l'Estat, en teoria o tècnicament, és aconfessional. En base a això i en base a la llei orgànica del 7 del 1980 en el que diu que qualsevol persona és lliure de processar qualsevol religió o no processar-la, és a dir, que entenem que un representant públic no té per què estar obligat a dir públicament si és catòlic, no catòlic, en aquest cas que és la religió majoritària. Per això nosaltres hem presentat una moció en la qual pensem que els representants municipals no deurien acudir als actes religiosos en representació de la corporació municipal, ja que entenem que la corporació municipal és laica i no té per què apoyar determinats actes religiosos d'una determinada religió, o si no es tindria que apoyar el de tots.
Simplement és, ens clavem en la participació de regidors, no ens clavem si l'Ajuntament, si l'Església té que pagar IBI, no ens clavem més enllà. Simplement en la participació de regidors en esta, en estos actes religiosos. El grup Compromís va presentar ahir a migdia una esmena en la que sorprenentment ens demana que vol que l'alcalde únicament assistisca als actes religiosos. Aquesta esmena, pues, evidentment, des del grup socialista pensem que desvirtua totalment la moció que hem presentat, a part que massa bé no entenem que només assistisca l'alcalde. Entenem o persona en qui delega posava l'esmena. O persona en qui delega. Entenem que o, vamos, o deuríem, o anem tots o no anem ningú. Això ve arrel de que, clar, venim després de festes de Pedreguer, que hem vist la desigual participació en els actes religiosos. Per tant, aquesta esmena, pues, ens xoca un poquet. Però bueno, no anem a fer valoracions perquè no creguem que és el moment. I vist aquesta esmena i vist els números de com podria eixir la votació i si duguem endavant aquesta moció en aquesta esmena, pense que, bueno, ni el grup socialista i no sé els altres grups, però pense que no seria una moció que agradarà a la majoria dels grups polítics. Per tant, tal com vos he informat a tots els portaveus, proposem deixar aquest assumpte damunt la taula per al llarg d'aquest mes, pues, intentar consensar-lo entre totes les forces i debatir-lo en el pròxim plenari. Molt bé. En este cas, si la proposta del ponent és deixar-ho sobre la taula, no cal votar-ho. Bé, doncs es queda sobre la taula el punt, la moció presentada pel grup socialista. El següent punt de l'ordre del dia és informes d'alcaldia. Bé, en este cas, com és tradicional en els informes d'alcaldia, és tradicional comentar les subvencions que han arribat des de l'últim plenari a la casa, que són les que figuren en pantalla. Des de la Diputació ha arribat, dins de la convocatòria per a l'impressió i traducció de material promocional turístic, 2.864 € amb 7 cèntims per a fullers turístics sobre l'arquitectura eclèctica i modernista de Pedreguer. Dins de la convocatòria per a activitats multiculturals d'integració, taller, espectacle, un mismo corazón. Dins de la convocatòria per a activitats en matèria de prevenció de les drogodependències i altres conductes addictives, 480 € per a fer un taller de prevenció. Dins de la convocatòria per a l'elaboració i implantació de plans d'igualtat de gènere d'àmbit municipal, 1.768 € amb 19 cèntims. Dins de la convocatòria per a activitats en matèria de joventut, 1.196 € per al programa Coneix Pedreguer. Dins de la convocatòria per a programes i activitats per a la igualtat d'oportunitats i prevenció de la violència de gènere, 2.053 € amb 6 cèntims per al programa Disney Women World. Això és de l'any passat, eh? Està dins del pla d'igualtat que es va començar fa 2 anys, estan aquestes subvencions. Dins de la convocatòria per inversions d'obres i reparacions de cooperació municipal financerament sostenibles, estan, és una quantitat molt semblant a la que acabem d'aprovar per al barranc de la Parra, que són 119.898,87 per a l'arranjament i millora del camí d'accés a la partida dels Pouets en els punts d'invasió del barranc de les Fonts. Dins del pla complementari per a l'estalvi energètic, 142.500 € per a obres de millora d'eficiència energètica. I s'ha concedit des de la Generalitat per al Gabinet Psicopedagògic Escolar Municipal 9.817 € amb 24 cèntims. Pel que fa al deute que a hores d'ara manté la Generalitat amb Pedreguer, ha baixat considerablement respecte a les últimes dades que manejàvem i ara són 45.950 € amb 69 cèntims. Altres coses des de l'alcaldia a comentar és, com vam comentar també en les comissions informatives, s'ha firmat l'acte de replanteig per l'obra del pavelló i per a fer la passera, un dels ponts al barranc de les Galgues. Les dues obres, si heu passat per ahir, ja han començat, ja han ballat el que és la parcel·la del pavelló i també estan acabant de posar-lo de les cistelles de la pista coberta de l'institut. Després també comentar respecte al foc que es va declarar el dijous passat, doncs més o menys comentar com es va desenvolupar, encara que també vam dir alguna cosa
al plenari i a les comissions informatives. Es va iniciar sobre les 3 del dijous 23 de juliol. Estava decretat el nivell 3 de preemergència per incendi. Es va iniciar en la zona de muntanya al costat de la capella, pegat al camí del Calvari, desplaçant-se per la muntanya gran en direcció a la Llosa. La causa o origen del foc encara no està coneguda del tot. Segons té entès la policia local, la investigaran agents mediambientals i Seprona. L'origen del foc tot indica que és alguna negligència. També l'endemà vam estar mirant on es va iniciar i n'hi havia vidres trencats, que també podria ser una de les causes, però encara no està determinat. Es va controlar a les 7:30 del dijous, dia 23, però no es va donar per extingit. Es va donar per extingit a les 6 del divendres 24 de juliol. Efectius del retén en el lloc durant la nit es van quedar una dotació de bombers i 2 brigades forestals i la patrulla de la policia. Unes 20 hectàrees és el que s'ha cremat. Es van avisar, això ha armat un poc d'embolic, es van avisar a 20 casetes de la zona i només una dona major va ser traslladada. Mitjans d'extinció va estar bé perquè van vindre prou i prompte. 3 dotacions de bombers de Deni i de Sant Vicent, 3 brigades forestals, una unitat de vigilància del Consorci d'Alacant, 4 helicòpters, 3 avions, diverses patrulles de la Guàrdia Civil de Pego, de la unitat de trànsit, del Seprona, un agent mediambiental, policia de la Generalitat Valenciana, que vigilen altres coses a banda de bous, membres de Protecció Civil de Pedreguer, de Dénia, de Gata, de Benissa i de Xavi, també vam dir, de Benidoleig, dels quals i de la policia local de Pedreguer van participar els efectius que estaven en aquest moment, que són el 118 i el 126, i efectius fora de servei que es van afegir, 104, 105, 108, 121, 128, l'oficial 60 i l'inspector i 200. En aquest aspecte sí que m'agradaria, per això els he nomenat tots ara per a que consti en acta, i agrair des de l'Ajuntament la tasca feta per tots aquests efectius que van col·laborar i també, en especial, també als voluntaris d'altres pobles que es van acostar. Després també, no sé si s'haurà vist, farà uns mesos vam anunciar que Cadastre estava en ple pla de regularització cadastral i aquesta regularització cadastral ha començat ara en estiu i algunes cases estan rebent notificacions de Cadastre en el qual es diu que la seva propietat ha canviat de valor cadastral perquè o és una vivenda nova o s'han fet instal·lacions noves que no s'havien donat d'alta. Però el que hem fet és, hem informat a través de la web i a través de l'aplicació a la gent perquè està un poc escarotat perquè no s'ho esperava, explicant més o menys com és això i donant un telèfon i una direcció de Cadastre de Suma perquè tots els dubtes que tinguin que els aclarisquen. Respecte al centre de salut, comentar que estem a l'espera que des de Conselleria de Sanitat ens donen cita per a traslladar-los a allò que ens van comentar des de Marina Salut, que se suposa, diuen que està qui té que fer el centre de salut de la Conselleria. Estem esperant que ens donen cita per a acabar d'aclarir el tema i a veure si s'accelera la construcció. El tema de l'aigua, que també és un tema que està des de fa unes setmanes en premsa perquè molts pobles estan ja patint talls d'aigua i coses d'aquestes, comentar que així vam tindre la bona idea de fer la canonada aquesta en Tecbassa, que la inversió pensem que ha valgut la pena perquè ens assegura l'abastiment d'aigua en cas que els pous de l'Ocaibe vagin cap avall, i estem en converses, el que estem plantejant també de parlar en els pobles de la comarca per buscar una solució conjunta al tema este de l'aigua, que hauria de ser conjunta i no cada un va a la seva, i en aquest sentit estem en converses amb Hassa, que és en Xàbia, per veure si es fa també una col·laboració amb ells a través d'aquesta construcció que hem fet nosaltres en Pedreguer, per fer un conveni, per veure entre regants nosaltres i amb Hassa de poder arribar a algun acord perquè el problema de l'aigua siga menor. Però ja dic que el que s'hauria de fer és, des del Consorci d'Aigües de la Marina Alta i a nivell comarcal, buscar una solució conjunta que és per evitar aquestes coses que estan patint ja en diversos pobles l'escassesa d'aigua. Jo trobo que des de l'alcaldia no tinc més informes, per tant, si passem al següent punt de l'ordre del dia. Hi ha mocions, precs i preguntes. Si en aquest punt de l'ordre del dia, com els ha comentat el portaveu de Compromís als portaveus dels altres grups polítics, des de l'equip de govern sí que voldríem introduir un acord, una proposta perquè s'ampliï
la exposición pública del Plan General que se acaba el 4 de agosto. La motivación de la urgencia, la comentaba ya a nivel particular en tres portaveus, pero la urgencia es en primer lugar porque ha habido personas que ens han traslladat el tema. Es un proceso prou complicado para, només per esa complicación, donar-li més días de que la gent pueda consultarlo. Este periodo no puede superar la mitad de lo que ha estat exposat, que son 45 días. Por tanto, la propuesta sería en 22 días, ¿no? que es la mitad, 22 y medio, pues 22 días de exposición. Y también la motivación es porque ha coincidido pues, en elecciones, festes de juliol, estiu, y por tanto, cuantos más días tengan las personas para poder... pues se están presentando esmenes, pero de todas maneras, con más días, pues, doncs, mejor. Entonces, la propuesta es ampliar la exposición en 22 días y este que aprobar por mayoría absoluta porque la decisión que va a decidir que estigui exposada 45 días también era por mayoría absoluta. Si teniu alguna dubte o alguna pregunta al respecto que puguem aclarir desde la alcaldía o desde intervención, y si no... Nosotros tornem a incidir, a reincidir en lo que ya hemos comentado abans. Ens hauria agradat que aquesta proposta contara un informe que avalara efectivament esa possibilitat d'ampliar ese pla que es va acordar en el seu moment. No sabem si així en este plenari el secretari ens pot aclarir si efectivament això està emparat legalment, esa ampliació, i quins paràmetres o quins són els plaços que permet, com bé has dit, per ampliar, si és decisió del plenari que siguin uns dies concrets o una volta aprovat, únicament, com aparentment entès, es pot prorrogar en la meitat dels dies aprovats. Sí, com bé, la legislació urbanística no diu res, però és la llei 3092, la de procediment administratiu, que diu que es podrà sempre que siga inferior a la meitat. O sigui, vull dir que com a màxim 22 dies i també que siga abans de... del termini del en este cas pues, del 4 d'agost, clar, que és quan... Sí. Torno a insistir que ens agradaria que abans de que tinguin que prendre la decisió d'estes comptar amb els informes signats per escrit pel tècnic competent si la decisió depèn d'un informe tècnic o jurídic com és en aquest cas. Atès la premura, perquè com ha comentat el secretari, s'ha de fer abans del 4 d'agost i per plenari, com és este plenari, per a altres ocasions sí que s'intentarà tindre per escrit, però en esta ocasió, com per les circumstàncies, no es pot elaborar. Tant, el que se passaria a votació és la introducció de la proposta i després ja... Sí, i després la votació. Vots a favor d'incloure aquesta proposta en este plenari? Per tant, entra dins del plenari i passaríem ara a votar la perllongació durant 22 dies de l'exposició al públic del Pla General. Vots a favor? Queda aprovat, doncs. Doncs continuem en el punt de precs i preguntes. Hi ha alguna moció, algun prec o alguna pregunta? Sí, era una pregunta a l'alcalde i era saber en quin estat es troba l'estudi sobre els valors cadastrals que s'havia d'estar fent aquests dies. Si l'estudi està una miqueta parat en el sentit que el departament que estava elaborant-lo està de vacances, però la intenció és només acabar, que és la setmana que ve, continuar amb ell. Sí, nosaltres, el nostre grup, voldria fer una proposta tant a la regidoria de serveis municipals o d'agricultura i medi ambient respecte a l'acte este que hem tingut, bueno, a l'incident que hem tingut de l'incendi de la setmana passada. I la proposta seria en el sentit que es poguera o que s'estudiara per l'Ajuntament de fer una sèrie d'hidrants, diguem, paral·lels a la canonada d'aigua de Xàbia, d'Emhassa, que evitara el perill en futures ocasions de les vivendes que estan apegades a la muntanya, a la muntanya gran. Ja és la segona o tercera volta que s'encén aquesta muntanya i és la zona més perillosa que tenim a pegar a les cases. En altres municipis sí que es prenen unes mesures instal·lant uns hidrants que eviten que el foc pugui passar, en aquest cas, la línia de la canonada i afectar les vivendes. Simplement la proposta seria que es fes un estudi de la viabilitat i del cost que podria suposar això, donat que l'aigua ja la tenim,
i la línia eixa de canonada seria, diguem, el límit que marcaria la separació entre la muntanya pública i les propietats privades que estan apegades a aquesta muntanya pública. Tot això perquè aquest incendi, doncs, tot i que 20 cases es van avisar de desallotjar, no va tindre més transcendència, donat que va ajudar, és mitjà d'extinció, i també el vent que bufava favoria també que no s'acostava a les cases. Però en altres circumstàncies ha sigut bastant dramàtic el fet de que el foc arribarà a les cases i no poder aparar-lo quan tenim una tuberia en èuia i que haurem pogut crear ahir un sistema o poguera crear un sistema que evitara posar en perill aquestes cases i aquestes propietats. Bé, em sembla un to interessant la seva proposta i pense que el regidor de Medi Ambient també ja ho tindrem en compte. Alguna pregunta més sobre un prec? Algun membre del públic vol fer alguna intervenció abans d'alçar la sessió? Doncs, es podien quedar així, que es fa millor estar que fora, però s'alça la sessió. Moltes gràcies i bona nit.